i començar amb el progrés. Persistiu, catalans! Construïm la nació sencera, no oblidem mai els països catalans. Un país millor, la República Catalana! Visca Catalunya lliure! Ens hem guanyat el dret a tenir un estat independent que es constitueixi en forma de república. La ciència, repeteixo, no és infinita. Si no hi ha aquesta proposta per exercir l'autodeterminació de manera pactada, vinculant i reconeguda internacionalment damunt de la taula abans de novembre, l'independentisme no podrà garantir cap mena d'estabilitat al Congrés dels Diputats, el senyor Pedro Sánchez. Los ultimátum los carga el diablo. Por el Grupo Parlamentario de Esquerra Republicana en Madrid habla solo el Grupo Parlamentario de Esquerra Republicana en Madrid. Y nosotros nos debemos al Gobierno de Cataluña y el presidente Torra y el Gobierno de Cataluña tendrá el Partido Demócrata a su lado. Digan lo que digan algunos periódicos hoy. Que aquest poble finalment guanyarà la independència, amb vostès o si cal contra vostès. Quan t'impugnen de cap a peus, tot el que dius és es fa difícil contestar. I he vingut aquí a fer la República Catalana. És el meu compromís. El dia que vegi que jo no puc avançar en fer això, plegaré.